Qui no coneix aquest lloc històric? Sí, senyors, es tracta de la mítica Cova del Drac. Una cova plena de ballades de jazz, de moltes cançons i de tantíssimes actuacions, com les de la Núria Feliu. A mi la cova se'm va lligar l'any 66. Va ser la primera actuació que vaig fer aquí a la cova, però bé, la cova ja la coneixia del 65, que era un centre de resistència de la cançó. I ara, un pastís, perquè això és un aniversari de cançons. Un pastís pels 20 anys de cançons de la Núria Feliu. Però, i aquests homes on van escales avall? Doncs a la nova Cova del Drac, per preparar una missió secreta. Una missió gairebé d'espies electrònics. Bé, ja està tot preparat per assajar. Fins i tot en Lucky Guri. Jo necessito treballar. Quines coses? Aquest jove estrany pica de mans. Una noia jeu a terra. I una altra s'enfila per la paret. Tot això és molt perillós. No, però este teléfono funciona. Allà, rojito aquí. Mirin, ara li toca el cap. Lucky, potser que afinis. I la Núria també desafinarà? Doncs així, d'aquesta manera complexa i arriscada a la vegada, vam preparar aquesta broma per la Núria Feliu. I, evidentment, la Núria no podia faltar avui de ser aquí amb nosaltres, per tant... Endavant, Núria Feliu! Preciós! Papa! Gràcies! Innocent, innocent! Saps com no et pots refiar mai d'un amic i menys si és pianista? Ostres, Déu-n'hi-do, ara els músics... I a més, músic, pianista, però músic. I músic, imagina't. Perquè n'hi ha molts que toquen i no ho aclareixen. Núria, tenies molta por d'això de l'hipnotisme, ja sabia abans, oi? Se sabia abans, ja ho sabíem. Més que la qüestió de l'hipnotisme, és que em fa molt respecte. Respecte. I, esclar, jo em trobava que tenia molta feina. Tenia els músics gravant. Havia de marxar. Jo no podia deixar un amic. Estaves neguitosa, estaves impacient. Jo no podia deixar amb aquest senyor que no sabia tocar el piano. Ho ha fet tota la vida, viu d'això. Viu d'això, pobret, de deixar-lo... I pensava, i ara què faig? I volia enllestir-ho, saps? Jo suposo que vostès també estan neguitosos, impacients, com la Núria, per veure què és el que li va passar dins d'aquella bonica cova del drac. Ens estem morint de ganes. Vegem-ho? Vegem-ho, va. Histèrica. Hola, guapa! Ai, deus venir atabalada. Home, esclar, i a més atabalada... He anat al xino. Perquè estàs pencant, Estàs pencant molt, Estic fotent una gravació. Explica'm això. Explica'm, espera, seiem una mica, va. Ai, quina gràcia, tu. Dóna. Ai, els papers de la Sarda Nova, que és a les... És el disc de la Sarda Nova. Sí, que divertit. Jo? Això és molt saps divertit. què passa? Que ja saps que sóc una mica arbre de Nadal, jo, Ai. M'agrada anar farcida, escolta. Sí. I què, tu? Ostres, aquell tio pesat. Per favor, noi. És un moment. Escolta, dispensa'm. Escolta, tu. Senyor Feliu, perdoni. Mira, aquest és... Com te dius? No sé mai com te dius, tu. Jordi. Jordi, sí. Hipnotitzo. Soc un hipnotitzador. Necessito un espai. És la 5a vegada que vinc. Llavors, intenta veure si m'entens. És que saps què passa? Que aquest noi ha vingut moltes vegades aquí a fer... Llavors, jo el que li demano, a veure què en pensa vostè, li demano que em deixi aquest espai per ensenyar el que sé fer, perquè estic convençut del que sé fer. Luqui, però... Clar, això no és... Aquesta no és història meva, tu ja he vingut a parlar de vol. Sí. Ho entenc. Jo l'únic que et demano és que em deixis fer una demostració. Va, per exemple, la senyora Feliu... I ara, la Feliu no, Ei, per favor, No, Núria, i ara? No, escolta'm. Fer què? No, res. Un moment, sisplau. Mira, aquest tio m'ha vingut moltes vegades a veure si me'l trec de sobre. Vingui, és un moment, sisplau.
Vostè veu el que fa i llavors li opina, i així és una persona neutra. No, escolta, el problema del Luc i jo, amb el Sofi que no m'hi vull posar. Núria, fem una cosa. Sí, home, és que és una merda, això. Ui. Viu? Un ocell, un gos i un gat. Ja. Piu. Ui, no, jo això em fa molt respecte, tu. No pot, senyora Feliu. No. A mi que no se m'acosti, No. Escolta, tu, no passa res, és absolutament... No pateixis. Però i ara? I ara què? Vés a buscar això. Tu havies vist alguna així? Tu havies vist així alguna vegada? La teva mestressa és la senyora Feliu. Faràs tot el que ella et digui. Escolta, Núria, espera, escolta... Ai, no! Vés a buscar la senyora. Escolta, que te la foto, Va, quiets! Hem vingut per Ja està, no. Però que me'ls has deixat així, però... No, ja està. Amb contractes, Luqui. No sé. Et deixo la meva targeta, aquest és el telèfon del meu mànager, aquest és el meu telèfon. Però és que no sé si contractar-te, noi. Luqui. No sé si contractar-te, Gràcies per tot. Gràcies, de veritat. Dorm! Luqui, m'has de contractar, si no, no sabràs tocar el piano mai més. Contracta'm, o no sabràs tocar el piano. Ja. Luqui? Bueno, ja dic, ja tens el meu parlarem. telèfon mòbil, senyora Feliu, moltes gràcies per tot. No, escolta, però no has de... Perdona, noi, no em pots deixar aquesta gent aquí, així, No. Sisplau. Posa'ls bé, Em sentiu? Desperteu-se. Adéu-siau. Luqui, si em necessites, truca'm. Escolta una cosa. Bueno, ja el trucaré, no sé si el trucaré. Com estàs, tu? Com estàs, Luqui? Jo bé, com vols que estigui? Jo estic bé. Escolta, vine cap aquí. Nenes, per favor, com us trobeu vosaltres? Ei! Com esteu vosaltres? Què sentiu? Va. Què sentiu? La mare que el va. Escolta, tu pots comportar aquestes coses? Té, Carme. Que ho sents, això que et dic? El què? Mira, Escolta, toca una és que m'ha agafat, no sé per què m'ha agafat és que m'ha agafat com una mica de mal de cap. M'ha agafat com un mal de cap, això és veritat. Quin tio més raro, no? Bueno, no sé. Tu què sents, nen? Estàs nerviós o què? Jo estic bé, però... Toca aquella cançó del... Toca alguna cosa, aquella del... Espera't. És igual, de l'Irving Berlin, del Casablanca, del d'allò. Ai, però espera't un moment. Però si jo veig tecles blanques i negres, però és que no sé què fan aquestes tecles, no sé què signifiquen, t'ho juro, com t'esperava tu. Ha vingut diverses vegades demanant-me feina, aquest tio. I per què no va al Llentiol? No li pots dir que vagi al Llentiol? Home, sí, però li fa il·lusió la cova del drac. No sé. Ostres. Ai, mira. Ja l'agafo, ja. A veure, agafa'l. Escolta, jo el que no entenc és com és que jo no em van a mi no... Luqui. Mana'm. Ostres. Espera. Escolta, jo me n'haig d'anar a Luqui. Bueno, dona. Digui'm. Ets el Luqui? Sí. Soc l'hipnotitzador. Escolta, noi, ens estàs fent una putada tots increïble, Has de contractar en el teu espectacle. Bueno, això ja ho faré. Però què m'has fet a mi, que no sé tocar el piano? Si això està clar, que s'hi posi la senyora Feliu. Sí, és aquest tio. Que s'hi posi la senyora Feliu. Núria, no. Escolta, espera't un moment, que diu que vol parlar amb tu i no sé pas què vol. Escolta una cosa. Això que has fet és una marranada. Si vol que torni a tocar, Mira, Luqui, perquè escolta que això... el Luqui fixi els seus ulls Diu en que et vostè. miris. A veure, et miro. Passi-li la mà per l'orella. Li passo la mà per l'orella. Sí. Però li rasco, què li faig a l'orella? Toqui-li. Li toco. Miri'l fixament als ulls. Això de tu perdonaré la vida. Fixament als Que em miris, ulls. Luqui. Sí, però fas pessigolles. Bufi. On li bufo? Els ulls. A la cara. Els ulls. Però, home, Luqui, si no és per què m'està passant. ai, Piqui de mans. Que piqui de mans. Sí. jo? Jo he de Que picar piqui de mans tu, qui o jo? Vostè, senyora Jo. Feliu. I com pico de mans, deixo el telèfon, no? Evidentment. Però aquesta, et juro... Té una Piqui de casa, mans. oi? D'aquesta em sentiràs. Espera't. Quiet. Ja està. Ja pot tocar el piano. Que toqui en Luqui. Jo què faig, sisplau? El piano. Diu que vagis a tocar.
No hi ha dret per això, de debò, Aquestes coses s'havien de demanen permís. I això no ho pots fer. Ja està, ho sent? Ah, mira, ja està. Vostè cantant, el Luc. Ostres, gràcies a Déu. Però com ho ha aconseguit? No, mira, no ho sé, és que t'ho juro que no entenia res. Veia tecles blanques i negres i no sabia el que significaven. Aquest paio el que deu ser un fenomen, Jo crec que és un fenomen. Això no ho expliquis perquè no s'ho creuran, No, el que passa és que aquest tio el contractaré, però això és un número, Tenia ganes de plorar i tot partidista. A veure, va. Feu aquella de... Ah, aquesta que m'agrada tant a mi. El... Hòstia, ara tornes a... Bueno, escolta, noi, ets un gamberro, Ara t'ho dic en sèrio. Només... Ets un gamberro, Senyora Feliu, això és un somni, Això és el Dia dels Innocents. I aquí té l'explicació. Aquí té l'explicació. No, allà, saluda allà a la càmera. Mira la cuneta. Mira la càmera. De vegada més es demostra que un no es pot refiar dels amics. Fins i tot dels pianistes genials com el Luqui, Sí, però jo continuo refiant-me'n, Sí, de debò, Sí, de sí, debò. sí. Hi havia tota una sèrie de coses que no encaixaven. Jo no les col·locava allò, m'entens? Són coses inversemblants, de la dimensió desconeguda, diguem. Sí, tan desconeguda aquesta. Jo em pensava que acabaria fent la cabreta. Ja em veia allà fent la cabreta. Un gos, quan aquell noi deia el gos és seu, aquestes... ja m'agradava, ja no pensis, però tampoc era un jovenet fent el que tu volgués, i no, salta, brinca. T'han hipnotitzat alguna vegada? Que jo recordi no. I no sé, no dic que no ho provi, però no d'aquesta manera, entens? Li fa molta por, ho va passar molt malament. Jo, ja et dic, tenia la sensació... A part que tenia tard, jo estic gravant, i ja et dic, els músics allà esperant, i ell... I hipnotitzat. I ell, quan veig que fa així amb el cap, dic, aquí patirem. Ets molt fàcilment hipnotitzable. Peguen un calbot i clap, Jo, de seguida... Oblides el piano, amb els 6 anys de conservatori, 8, 10, 12... Aquesta trucada de telèfon. Sí. Què pensaves tu en aquest moment? No, la trucada jo volia esbandir ràpid. Això, sincerament, jo hagués bufat, hagués ballat com una balduga. Anaves per feina, tu? Jo anava per feina i dic, escolta, li bufo l'orella, la vaig deixar vermella. No sabia, vinga a estirar-li l'orella. I els ulls del Luqui anaven fent així, m'entens? Anaven fent així, deia, deixa'm l'orella. Jo deia, però que em diu que la toqui. Que te la toqui. Però hagués fet el que hagués calgut. Era com de dir, me'n vaig i si marxo el deixo com el deixo. No em puc quedar perquè tinc tard. Saps? I era tota una barrejeta de coses. Sentiments. I bé, allò que m'ha quedat... Una bona amiga. De tota manera, una sensació de que tinc maquinetes per tot arreu que em vigilen. Ara sí, però són força evidents, vull dir, estan totes per aquí. Jo crec que t'has merescut el pin dels innocents d'or. Sí, i tant. I que com a càstig te l'hauria de posar el Luqui Guri. Més encara, m'aixeco, Luqui. Gràcies. Luqui, ara! Sí, clar. És que la calor dels aplaudiments, la calor de les llums... Però la Carme es refereix a la calor que va passar la pròxima víctima de la nostra propera innocentada. Exacte, una innocentada divertida, calorosa, que li vam fer a la Irma Soriano. Encara és pitjor que la vostra, ja veuràs, que la teva, ja veuràs, però la veuràs. I juntament amb aquest presentador. I el locutori d'aquesta emissora anava pujant la temperatura i pujant la temperatura i pujant i cada cop més calor. Sí, a més es parlava també sobre la pornografia a televisió. Sí, ella havia estat convidada a un debat molt seriós sobre la pornografia i l'erotisme a la televisió. Que nosaltres en fem molt. Nosaltres en fem molt, sortuosament, però no ens hem convidat a cap debat. Però vaja, algun dia ens hi convidaran i esperem que no passem tanta calor com va passar la Irma Soriano, perquè el que va passar realment ho tenim ara i aquí. Vegin. La calor o el fred? Jo el fred l'aguanto molt millor, i després d'haver vist això encara més. T'hauria agradat que te l'haguessin fet a tu, aquest?
A mi m'hagués agradat al revés. M'hagués agradat ensenyar la llufa a mi. O sigui, ser tu la presentadora de l'espai i aquí hauries triat com a víctima. De la teva broma. A tots dos, agafadets de la mà. I nosaltres suants, jo patint. Pobre Irma Soriano va tenir, jo crec que molta valentia. Molta paciència. Molta paciència a veure l'aigua que estava gairebé bullint, no treure's ni el jersei de llana. Jo veia suar més el jersei de llana que pensar la meva. Anava fent així amb el ditet. És veritat, anava baixant el coll, ella anava baixant el coll. I creieu que hi ha pornografia a televisió? Escolta, Jordi, ara que hi penso, tenim un pianista, una cantant excel·lent. Un altre cantant excel·lent. Una cantant excel·lent. I no tenim a la Irma... I no tenim a la Irma Soriano perquè està passant unes vacances a Alaska. Per això mateix, com que està a Alaska ella i nosaltres estem aquí, que et sembla... Però esclar, és que ens falta un piano, no tenim piano. Ah, però això és una idea fantàstica. Esclar, però si no tenim piano... No és una altra llufa, això, oi? Ei, espera't, que allà veig un tamboret. Espera't, que encara podem fer alguna cosa. Sí. Jo sense ulleres... Confia en mi. Confieu en mi, confieu. La calor li ha pujat. Li ha pujat. L'he pujat al cap. Bé, això hem de dir que no queda gaire bé, però queda molt millor amb un piano, Ens faltaria un piano aquí. Ja tenim imaginació, ja. Sí, però jo crec que es pot aconseguir un piano, Com? Sí, si tots cridem ben fort, el tercer acord, jo tocaré 3 acords de piano, cridem ben fort això de piano, vindrà un piano. Vinga, va. Confieu en mi? Va. A la 1, a les 2 i a les 3. Piano! Ho veieu? Ja tenim piano! Senyores i senyors, tenim piano! Clar que un bon piano sempre, sí, a la vegada té un bon pianista. O sigui que jo crec, Carme, Núria, que hauríeu de convèncer el senyor Luqui Guri que ocupés aquest... Va, que m'estic tocant a sobre, va, que m'estic tocant a sobre. Quina cantem? Què voleu fer? Ladies a Trent. Vinga, va, aquesta, Sí? doncs. Va? Tota la... Ho faré amb to de la casa. Amb to de la casa. La Núria mana. Amb molt de swing, La Núria mana. Molt bé. Sí. Vaig per la vida innocent i feliç. Ja ho crec. Com si la terra fos el paradís. I és que tot el camino per mi sempre és nou. Amb poca cosa jo en tinc prou. Jo vull jugar Ei! al joc de l'humor. Ho dic del cor. Jo sóc així. Que a mi tot canta, tot dansa i es mou. Carme! I amb poca cosa, I amb poca cosa. i amb poca cosa en tinc prou. Molt bé, mestre. Ja ho veuen, senyores i senyors, en cançons, perquè la vida és una cançó innocent. Molt bona nit, els esperem el proper, el dia dels innocents. Fins a sempre, adéu-siau. Així ho acabem, la música.